Aquest divendres, en el Consell de Govern, es podria conèixer una possible remodelació del govern que afectaria més conselleries. La possible reestructuració del govern es podria conèixer divendres, segons Podem. Esperam que en les properes hores, si aquesta remodelació de govern ha de ser anunciada demà després del Consell de Govern, se'ns informi exactament de com quedarien les diferents conselleries. Encara que fonts properes al govern ho neguen. Una reestructuració que podria afectar la Conselleria de Transparència i altres àrees, tot i que des del Partit Socialista no avancen els possibles canvis. És competència de la presidenta fer aquesta remodelació i el que faci, com que estem convençuts que atendrà els interessos generals d'aquestes illes, li donarem tot el nostre suport. Més bo amb bons ulls la proposta de remodelació feta ahir per Armengol. Per tant, jo crec que tots els consells i conselleres deben tenir, saben bé el que funciona i el que no funciona, o com podrien millorar algunes coses, i jo crec que s'ha de posar tot damunt la taula. Des de l'oposició, el Partit Popular diu que la crisi en el govern continua oberta i qualifica de greu el suposat coneixement previ que tindria la Conselleria de Transparència sobre la il·legalitat de fraccionar els contractes de Jaume Grau. Se le advierte de la ilegalidad de sus contratos y se hace caso omiso. Eso es gravísimo, es gravísimo. Y he dicho, el código ético a la basura, la responsabilidad política no assumida. En la mateixa línia, el PI ha criticat que els socis del pacte se centrin a solucionar problemes interns. Me sembla que sempre que hi ha un govern de pacte, al final les bregues internes el loca d'Espanya. I critiquen la poca influència del govern balear en les decisions que es prenen a Madrid.